són les primeres 15 tortugues nascudes a una platja d'Eivissa. Es tracta de les careta-careta, supervivents de la posta d'un centenar d'ous que van tenir lloc a Cala Nova Santa Eulària el 14 de juliol de 2020. 76 d'aquells ous van estar custodiats pels voluntaris del Gen Gove en aquesta mateixa platja. Ells han estat part de l'equip que avui les ha acompanyat a la mar. Va ser molta feina, però una experiència inoblidable. Una experiència inoblidable que avui ha estat recompensada amb l'alliberament dels exemplars. La meva no volia al principi anar al mar, al final hi ha anat. Arnau és un d'aquells voluntaris. La textura per baix era planeta i les ales també. La temperatura durant la incubació condiciona el sexe de les tortugues. Això fa que les careta-careta cerquen la costa mediterrània occidental per pondre els ous. S'ha descobert que la part de Mediterrani oriental estan nascent aproximadament un 90% de tortugues femelles. Clar, això és una descompensació que no pot assumir l'espècie, per tant estan cercant llocs més frescs per aconseguir produir més mascles i compensar de qualque manera. Els supervivents en aquest cas han estat 13 mascles i 2 femelles. Els experts consideren que donades les bones condicions en les que es trobaven les tortugues, entre un 10 i un 30% arribaran a l'edat adulta.